Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Quina vergonya, el parc està ple de gent. Tenia ganes de ficar-me aquest barret, que és nou i queda molt bé amb el meu outfit, però crec que me'l trauré perquè no s'acaba de veure bé el vídeo. Bueno, no, en veritat me'l deixaré, m'agrada com queda. Oli, doncs en veritat aquest vídeo ja l'havia gravat, però fer una mica mandra com havia quedat i tal, i dic, bueno, el repetiré fora quan faci bon dia, i a més m'havia acabat de fer aquesta samarreta que me l'he feta jo amb tutorials a YouTube, en plan cosida a màquina i tal, i també tenia ganes de posar-me-la pel vídeo, així que repetiré el vídeo, no passa res. Bueno, la cosa és que em feia temps que no feia ressenyes i dic, vale, vull fer ressenyes, però no llegeixo llibres últimament, en plan, no estic llegint res, Marta, no sé què fas en Booktuber si no llegeixes? Mentida, vaig com 4 llibres ahead del meu repte de Goodreads, estic llegint bastant per ser jo, però sempre tinc com aquesta sensació que no llegeixo, i aquest any he llegit bastant, així que vinc a fer ressenya de 3 llibres que he llegit aquest any, o sigui, no aquest últim mes, sinó en general aquests 6 mesos que portem d'any, i us vull parlar d'aquests 3 llibres. Aquests 2 me'ls van enviar a l'editorial. En veritat, si no us penseu que t'envien llibres així com a la babalà, sinó llibres que pensen que et poden agradar, per això m'han agradat i per això en parlo d'ells. És que moltes gràcies, que fa molta il·lusió que m'enviïn coses o que pensin en mi, en plan de ei, havíem pensat que això et podria agradar, i és com, oh, quina il·lusió. És igual, que us parlaré d'aquests 3 llibres i punto. I el tercer és Aliment de Martí Sales, i em fa molta gràcia perquè aquests 2 me'ls vaig llegir alhora i mai havia llegit res d'ell, nen surt, drets d'imatge. I a sobre m'estava llegint un llibre seu i un llibre que ell havia traduït, que també és com part seu, en plan, l'ha traduït ell, l'ha escrit ell, o sigui, com la traducció al català. Llavors, per què? Perquè els 3 llibres són superdiferents els uns amb els altres, però molt diferents, o sigui, no tenen absolutament res a veure, i últimament sempre estic com dintre la meva zona de confort llegint llibres, si em seguiu a Instagram, doncs si retorna a Bridgehead, si estic llegint a Sacco de Jane Austen, si ara llegirem Generi amb les dametes del vermut, i estic com una mica amb aquest mood, per què en tens nens? I és l'hora de dinar, aneu a dinar. Bueno, els ho posaré com cosetes per tapar la seva cara. I també tenia ganes de llegir coses diferents, i de fet, ara mai més m'ha enviat també 2 llibres de Terry Pratchett, que tenia moltes ganes de llegir-los, perquè la Misha és superfan de Terry Pratchett. Jo he estat a la zona, oh, Terry Pratchett, i és com, tinc moltes ganes de llegir Terry Pratchett, perquè si en parla tant la Misha i hi ha tant fandom per Twitter català de llibres, és com, ho he de llegir, igual que Ursula K. Le Guin, que també la llegiré, els meus llibres pendents aquest estiu, Terry Pratchett i K. Le Guin. Així que el primer de tot, que a més surt de la meva zona de confort, és Ring Shout, Càntic Ritual, i jo ja sabia que l'editorial Mai Més publiquen llibres de fantasia, ciència ficció, etc., però no sabia fins a quin punt això ho era. Llavors, vaig llegir la sinopsis i vaig dir, guai, no sé què, i guai, heavy. O sigui, és una ambientació, està ambientat com a l'època del Ku Klux Klan, vale? I són 3 noies, bueno, hi ha una que és la protagonista principal, però que són com 3 noies guerreres que lluiten contra el Ku Klux Klan, que no només són homes o éssers humans, sinó que hi ha una part dels Ku Klux Klan que es diuen els Kukluxos, que són com monstres topeturrios. I ens barregen com fantasia, com acció, com aquest... És un d'aquests llibres que tens com ganes de llegir perquè hi ha una trama que passa ràpida, no sé, és que la Misha diu molt bé la seva ressenya que va fer sobre aquest llibre, que és com una pel·lícula que cada escena és necessària per saber què passarà després, i llavors tu necessites continuar llegint, que això feia molt de temps que no em passava perquè els llibres que llegeixo estan molt bé, m'agraden molt, però no són de que passin moltes accions molt seguides i molt emocionants, i jo crec que per això m'agradava tant, perquè li vaig donar 4 punts al Goodreads, justament perquè feia molt de temps que no tenia aquesta sensació amb els llibres, i això va ser el que em va enganxar quan era més petita la lectura, com aquestes ganes de continuar llegint, i era com, feia molt de temps que no llegia alguna cosa així i em va agradar. I una altra cosa que m'agrada molt aquest llibre és que barreja com coses molt històriques amb aquesta fantasia sobre diferents tradicions i com això ho porten com un món més modern, però tampoc és molt modern perquè parlem de l'època del Ku Klux Klan, però a la vegada amb màgia i matar a Kukluxos i matar a nazis, i són com tot dones com que fan les coses, i a la vegada també et recorda com, no sé si vosaltres, o sigui, com aquestes noies també tenen amics, vale? Que estan com en el mundillo, però que no són guerrers com elles, no? I també em recorda com una mica com aquestes èpoques de militància que vaig tenir com quan era una mica més peque, ja era gran, era major d'edat, però que tens com un grup d'amics que sí està conscienciat amb el món però que no està militant, i llavors és com raro perquè no estan com living el que estàs vivint tu, no? I això també m'ha fet molta gràcia i també em va permetre com molt identificar-me amb les protagonistes. Òbviament no hi ha punt de comparació, però bueno, no sé què més dir d'aquesta novel·la. Ah, sí, és una mica gore, una mica bastant. Jo tampoc m'ho esperava gent i em va sobtar. Això sí que no em va agradar gaire. Hi ha alguns moments bastant desagradables que deixes de llegir i que a mi, doncs, potser sí que em sobraven una mica, no ens anem a mentir, anem a ser una mica haters. Em van semblar molt desagradables
sensibles i massa explícits, però bueno, en segon lloc, vinga va, no, el Martí Sales el deixaré pel final perquè començarem un i un. El segon llibre, no sé, surt gens de meva donar confort, és el típic llibre que a mi m'agradaria, i quan el vaig començar a llegir ja vaig veure que era el típic llibre que a mi m'agradaria. De fet, abans d'acabar-me'l ja li vaig recomanar a una amiga meva perquè li comprés a la seva parella per Sant Jordi, perquè és el típic llibre que m'encanta. És Sucre cremat d'Avni Doshi, això amb la traducció de Núria Artigas, i parla sobre la relació d'una mare i una filla. De fet, m'ha agradat tant que he fet un TikTok i tot, que em podeu seguir a TikTok, a Instagram i aquestes coses. I va ser la relació d'una mare i una filla supertúrbia, en plan, la mare és una tia supertúrbia, en plan, va portar... O sigui, comença el llibre i tu saps que la noia, o sigui, la mare es comença a tenir Alzheimer, o una malaltia que en veritat no sé si acaba d'especificar que és Alzheimer, però jo he suposat que era Alzheimer, i es va quedant, bueno, es va degenerant, i veus com la filla li fa com pal cuidar-la i com la odia una mica, i dius, ai, vale, hi ha alguna cosa aquí túrbia, però no t'imagines que la típica relació de que estan enfadades o que jo que sé, que explicarà com la típica relació de, bueno, si em porto bé amb la meva mare però no en accés, no. O sigui, si sou d'aquestes persones que us agrada llegir sobre coses de famílies desestructurades i com molt punyents, no sé si punyents és l'adjectiu adequat, total, que va avançant la història i tu vas veient lo turbi i lo creepy que és la mare, o sigui, que va portar la nena a una secta, li té gelos, li deia de tot, la tractava fatal, que dic, ha sortit prou bé la nena, o sigui, com se la descriu al llibre, que tampoc ella és una santa, però que ha sortit prou bé com pel que havia fet la mare. Però el pitjor de tot és que acaben tenint una relació de dependència, la mare i ella. I és molt bèstia aquesta relació de dependència perquè es fan putades mútuament, super heavies, perquè a mesura que avança la història tu vas veient que la protagonista tampoc és que diguéssim que és tan santa, perquè fa algunes coses que dius verge santa, però buf, és dur, és dur de llegir, però és d'aquest tipus de llibres durs que no són extremadament durs de estàs com plorant, sinó és com un llibre que et deixa com però agrada. És com el típic llibre que els pròxims 2 mesos l'aniré recomanant perquè és el típic llibre. Després també la relació de protagonista amb el seu marit, amb les famílies, perquè o sigui, ells viuen a la Índia, el seu marit és indi però va estar educat als Estats Units, llavors com la mare d'ell és com, fa molta gràcia perquè és com més ortodoxa que la mare d'ella, que ella sí que viu a la Índia, però ella als Estats Units, i llavors no suporta que els pares d'ella estiguin com separats, i és com que heavy en plan de... Bueno, no sé, em va semblar com molt curiós com aquest arrelament a les tradicions com més ferm als que viuen als Estats Units que no els que viuen a la Índia, que són bastant hippies i bastant poc tradicionals i que els suda bastant el tema de la religió i tal. O sigui, de fet, ells no són catòlics i porten a la nena a un col·le catòlic, no sé, coses molt rares, però que també ajuda molt a veure contextos diferents, que a mi això també m'agrada bastant, en plan de... Aquí sortim una mica del que llegim sempre, no? Que sempre llegeixo últimament coses això, ja ho he dit, britàniques, de dones blanques i de classe alta, i ara diré la típica frase pesada, en plan de dones de classe alta no sé què, però és veritat, i també em venia de gust doncs, llegir altres històries més contemporànies, no tan clàssics. M'acabo de recordar, és que hi ha coses molt bèsties que fa ella. Vale, l'últim llibre és Aliment de Martí Sales. Aquest llibre m'ha costat molt decidir si m'agradava, si no m'agradava, si m'ha semblat regular, si m'encanta, si l'odio... és molt raro, vale? I finalment he decidit que m'agrada i molt, o sigui, m'agrada molt, m'ha encantat, però a la vegada no, i és com un diccionari d'aliments, però no és un diccionari, o sigui, té entrades alfabètiques en plan A, B, C, però no és com A, jo què sé, azúcar, no, sinó és com O d'oculistes, B baixa, dit i fet, J de jardí, no té gaire a veure les entrades amb un nom específic d'aliment i va parlant com de diferents coses d'aliments, però no us penseu, o sigui, a mi em feia al principi una mica de pal perquè he de confessar que a la llibre ell diu que ell cuinava per supervivència i va acabar cuinant per amor. Jo espero que això m'arribi algun dia a la meva vida perquè jo cuino per supervivència. Ahir vaig sopar llet amb cereals, aquest matí m'he llevat morta de gana però he dit no tornaré a menjar llet amb cereals, m'he pres un cafè i m'he inflat a torrades, menjo com el cul, menjar em fa molt pal i no sóc d'aquestes persones, perdoneu, que els hi encanta el tema del menjar i per ells menjar i cuinar és tot un esdeveniment. Jo si em pogués prendre una pastilla que m'alimentés i no hagués de pensar en el menjar, ho faria, tret de moments especials que vas a dinar fora o el que sigui, però pel dia a dia a mi menjar és una cosa que em fa pal, ho faig per alimentar-me, per nutrir-me, no per menjar. I això em feia una mica de pal pensar que era un llibre al voltant de tot el concepte de menjar o de l'aliment, perquè és una cosa que a mi no em té aquí Però bueno, total, no és gens això. Per una part sí, si sou aquest tipus de persones sí que ho podeu veure des d'aquest punt de vista, però són com diferents històries que giren al voltant del menjar, de la seva preparació, de menjar amb amics, però a mi el que m'ha agradat molt és la barreja d'estils,
perquè en un moment escriu com una història sobre com un cuiner va fer el seu restaurant o sobre com un pare que buscant unes granotes, no sé quina espècie, el van acabar detenint i algunes històries s'entrelliguen amb altres, històries que aparentment o algunes no tenen res a veure, però canvia totalment l'estil, a vegades t'escriu com una poesia sense signes de puntuació, tot seguit, com tot super raro i super, no sé si dir-li postmodern o no, en plan com super sudat totes les normes que han escrites. Després hi ha un conte fins i tot que està en castellà que em recorda com a la meva època així, com que llegia molt, com a vegades quan dius com referències de coses és com si et fossis interessant i és com no us ho creieu, o sigui, quan dic vaig tenir una època que vaig llegir molt, potser vaig llegir 2 llibres, però d'aquests típics contes amb aquest com realisme màgic, no sé com dir-li, no sé, que em recordava una mica això, amb aquest escrit en castellà per després canviar una història radicalment diferent pel que fa a l'estil i fins a un punt que el vaig odiar dient, és que t'estàs creient com massa autor, en plan, ho estàs venint a mostrar, o sigui, en algun punt sí que hi hagi en plan d'aquí està dient, vinc aquí, escric bé i estic demostrant això perquè sóc capaç de fer-ho i això al principi em va semblar com una mica incòmode però després no, després sí que em va fer més gràcia. I no sé, és increïble com ha aconseguit com crear aquesta mena de diccionari a partir d'escriptures totalment diferents. També el que m'agrada és que té moltes capes d'interpretació, en plan, vaig trobar una altra referència en plan del Rei Lear, perquè me'l vaig llegir per la uni i jo, quina gràcia, i va fer com una reinterpretació amb el punt de la Sal i la Cordèlia, que la Cordèlia li diu al seu pare, sí, jo t'estimo com lo just, no? I aquí doncs passa com una escena més o menys el mateix, diu, sí, doncs jo t'estimo lo just, com la Sal, i després no hi ha Sal i diu el pare que sols això, llavors la Cordèlia que li canvia el nom crec torna o així, i a mi m'ha fet gràcia i segur que hi ha moltes més coses amagades que no he trobat, però que justament la gràcia d'això és que no cal saber com totes aquestes coses per poder passar-t'ho bé el llibre, després et parla com des de la cultura més popular, des de fer el cafè al bar o la cervesa, o sigui, des de la vida, o sigui, barreja com molt com aquesta alta cultura, és que tampoc m'agrada molt fer la distinció, aquesta com més coses així com de, referències com literàries, de superprox, amb com coses molt normals i corrents i enganxa a casa superbé, es pot entendre molt, no sé, m'ha fascinat, bueno, ja ho esteu veient, m'ha fascinat encara que em va costar un temps que m'arribés a fascinar, perquè ja us dic, quan el vaig acabar vaig estar un parell de dies en plan, encara he de pensar si m'agrada o no, però això és molt bon llibre, que és això, té tantes interpretacions o tantes maneres de viure, que, o sigui, jo les ressenyes i coses que he vist ho han viscut molt des de la part de l'aliment, o sigui, del propi menjar, en plan, aquest llibre es cuina lentament, no sé què, que a mi és una cosa que em fa molt de pal i l'he acabat gaudint per altres coses que no és el propi aliment. Llavors jo crec que és un llibre fantàstic i això, i m'estic enrotllant i espero poder borrar la gent de darrere fàcil i també us volia ensenyar el meu modelet, ara que sóc així mig influencer. I no sé, a veure quan gravo més vídeos, ara estic més animada, amb més idees. És que una de les raons per les que no gravo vídeos últimament és perquè em passo moltes hores davant de la pantalla amb la Teleuni i gravar-los no em fa res, però editar-los em fa molt pal perquè és passar-me més hores de les que ja em passo davant de la pantalla i sincerament les hores que puc no estar davant de l'ordinador surto de casa i a més estic una mica amb exàmens i tal i entregues, per tant, més estona davant de l'ordinador perquè encara no he acabat classes però aquest any tinc com molt, o sigui, se'm solapen al final de classes, és un dijous i dilluns ja començo amb exàmens, per tant no dono l'abast i no em fa pal estar editant, o sigui, a l'estiu segurament gravaré i faré més coses perquè no hauré d'estar tantes hores obligada davant de la pantalla. I bueno, això és tot, espero que us hagi agradat, si us agrada com sempre em fa molt feliç si li doneu un like, si comenteu, si el passeu, si us subscriviu al meu YouTube, al meu TikTok, al meu Goodreads, al meu Twitter o el que sigui, perquè aquestes coses fan molta il·lusió i no sé, ens veiem another time, another day quan tingui temps de gravar i fer. Adeu!